Bueno, doncs només ens queda mitja hora. Anem a veure què es pot fer. A veure... No hi ha suficients peces... Ah, no miris a baix, aquí. Vinga, mirem a baix. Què sé què passa, si miris a baix. No passa res. Sí, home, clar. Ui, ai, fort. Ups. Massa curiositat pot treure el millor de nosaltres. Ah, i ara estem pujant. Quan has arribat al fons del pou, l'únic que pots fer és pujar. I suposo pues, que otra vez, no, efectivament, no miris a baix, a veure si passa alguna més. Ui! I no puc quedar clavat per aquí amb el peu. Bon llama, veure. On vas, campió? Oh, però... Ah! Això no estava abans. Ah. Això ens emportem, molt bé, molt nice. Fuck. Però... Aquestes coses em superen, hòsties. Bueno, i ara perdrem un altre cop. Oh, fuck. Jo estava pel lloc on volia estar, no, per aquí no, tio. What the fuck? Això em pregunto jo, col·lega. Col·lega. I aquí està la porta aquesta i no vull un altre cop això. Què passarà si ara m'espero? La solució d'un problema pot requerir més mirar a través. Pues vinga, vamos. Anar ràpid o sigui, acabar ràpid amb un problema pot no portar els millors resultats. Joder! Vale. Però no puc fer res amb això. El que puc fer? Emportar-me això, no? Que pugui, bàsicament. Ah, i aquest lloc. A veure, ara. Spacebar. A, G, A, W, A. Aquí estic millor. Puc intentar-me tornar a pujar? Sí, no? A veure. Epa! Em puc saltar. Que us aposteu que faig una puta escala. A mi Dios m'agafta. Vale. Fuck. Poc a poc. L'art de perdre el temps? Clar que sí, gràcies. A veure.
Y ahora pillo que sí sabe eso que mando. ¡Ja! Lo sabía. No, the fuck. Soy imbécil, soy imbécil. Pues ahora me va a encantar. Easy, bro. Easy. Vale. Vale. Estava a la selva, pareu, putos ocells. Vale. Ja els tinc tots. Poc a poc. No! Oh, mierda. Me cansé. Pues estic a punt de completar el joc, amb la conya. En una hora i mitja et dona temps. Ai, que ves. Vale. Pues venim aquí. Aquí m'ho roben. No vull que m'ho robin. Joder. Es pot tenir menys punteria? Ah, bro. Intel·ligent. Va justet, eh? I no puc fer res per pujar, o sigui, no hi ha anar. Em deixes fer. Jo vull pujar, bro. Em deixes. I fent aquesta subnormalada tampoc, no, estic mirant cap al terra. Pues res, endavant. Però si faig així ho perdo, oi? Sí. I no puc fotre-les allà. Oh! Vale, i si faig així, la perdo. Làstima. Sí, però si aquí ja hem estat abans. És que t'imagines que després no em queda el que necessiti fer. Amb això podria pujar una torre bastant alta, eh? Poca broma. Sí, ja. Ah, pues sí que era necessari. Interessant. Perquè si no ens pot passar. Vale. Y ahora dios que me haga hacer mi propio camino. No, aquí, eso es. Eso es. Oh, fuck, da igual. ¿Qué más da?
I per aquí no puc fer res. I aquesta història ens la coneixem. I per aquí sota tampoc es pot anar enlloc, i per aquí tampoc. I per aquí ja hem anat. Ah, però ara... Això ho he fet també, que sí. Si és que ho vaig venir. Sí. I aquí m'ho roben tot. ¿Por qué, senyor? ¿Por qué? Bueno, però tinc l'altre allà. A veure si es pot fer alguna cosa amb això. Vale, tinc aquesta aquí. Però és que no sé jo. Espera. No puc pujar prou. I aquí tampoc. Aquí? No. Ha de ser una mica més a baix. Aquí potser. Oh. Fuck. No n'hi ha prou. Ui! What? Deixa'm pujar, home. Està baix. Hòstia puta. I que s'hagués de ser cirurgia per fer això, hòsties. Joder, deixa'm en pau. Dale, component arriba. Vale. Però si abans ho he fet, home. I segueix posant a dalt. I més a dalt. Vols fer el favor de pujar d'aquí, hòsties? Ara sí. Però no n'hi ha prou tampoc. Alguns desafiaments són més difícils del que semblen. Joder! Si tú lo dices. If you say so. No em deixa, no. Què va? Què m'ha de deixar? What the fuck? ¿Qué? Vale. ¿Qué ha passat? Ja deia jo, era un puto bug de merda. Si és que... I aquí... però mira, si aquí es poden posar coses, tio. Oh! Que cabrón, me l'ha robat.
i per aquí tampoc, i per allà tampoc, i per allà tampoc, i per aquí tampoc, i per aquí tampoc, i per aquí tampoc, i per allà tampoc, i per aquí tampoc, i per aquí tampoc, i per allà tampoc, i per aquí tampoc, i ja estem un altre cop en el puto bucle fastigós de merda. Nois. Queden 14 minuts. Hauria de seguir per aquí? Ah, no, aquí és on m'he quedat abans. Bueno, ¿por qué no? Ah, per aquí, vale, què passa? Què se suposa que passa amb això? What? Què és això d'aquí? Podem pujar? Espera. Sí, tu sabes una mà coses d'aquestes, ara veuràs. Com ens lliuran, ara veuràs. Ah, sí, puc pujar jo sol. El que sembla que està fora d'alcance pot ser que només estigui alguns passos més endavant. Ja, vindrà. Vale. I si ho completo, què passa? A veure. No passarà absolutament res, oi que no? Visca les pèrdues de temps. Tot. Epa. No, visca les pèrdues. Això és així. No passa absolutament res, oi? A veure. Me'l trobo. Pues res, tu. Els pillem i ja està. Crec que mai havia arribat tan lluny amb aquest puto joc fastigós. Que és una meravella, però bueno, ja m'enteneu. Igual si passo lent... igual si faig aquí... no, es queda igual. Ahà. No entenc què merda estic fent, però vale. I me'l robes. Vale. Com vulguis. Oh, fuck! Me'ls he robat. No, però m'he caigut. Hòstia, això és diferent. Això ho havia fet, no? Què cojones? Oh! Quant temps ens queda? 10 minuts, vale. Just, vale, pues what the fuck. Vale. Nope. Stop and go. Aquí és on estàvem abans. I això? Aquí és on no podíem passar.
anirem al what the fuck. No, m'he equivocat. Error. Efecte papallona. I és on estava abans. Però és que no puc fer res. Igual sí... No, perquè me'ls robarà igual. O sigui que no... Estic perdudíssim, bro. Estic perdut, no, lo següent. Però allà n'hi ha un d'aquests guapos, no? No, tu t'esperes aquí. Això mateix. I? Vinga, what the fuck. Impossible Paths. No em deixes pillar res, i si em tiro em caic. I aquí igual. I si em tiro em caic. No entenc res. M'hauria de poder passar allà. Però no sé com. No sé com pretens que faci això, però si tu dius, doncs tu dius. O sigui, jo què hi puc fer, saps? És que no. Amigo! Vale. Però un cop passi aquí, no podré passar un altre cop, oi que? Perquè jo puc fer això. O igual m'he d'anar pel what the fuck abans. O igual sí que em deixa passar. Qui sap? Vale, ara tenim un passadís fet. I se'n va tota la merda. Efectivament, i no puc fer res. Deixeu-me fer el subnormal un rato, a veure si trobo algo. Aquí arriba? Aquí és. Oh, vale. Hola, tio, però com fas això? Vale, a veure, pas per pas. Més cap allà no puc anar, per tant hauré d'anar cap a baix. Esto què és? A veure. Primer m'hauré de fer el caminet. És una matada, igual no serveix de res. I encara no sé què cony és aquella cosa tan puta merda. Vale.
Vale, això ja arriba. Crec que sí. És que com em caigui... Això està així. Crec que sí. Vale, i ara el que hauria de fer és un caminet cap amunt, que no tinc ni puta idea de com fer-lo. Va, anem a provar així, a veure si passa útil o no. No arriba. Cago en la mare que em va parir. No pot ser que s'estigui perdent tant el temps, i a més estic a punt de perdre el temps. O sigui, estic a punt de perdre el temps, però de veritat, saps? I així això mateix, ara sí que arribes. O sigui que no es pot pillar res. No! Oh, però igual sí que podia pillar... Ah, això així... Ah, amigo. Buah, jo ratllant-me per su normalades, tio. No, home, no. Ara puc pillar totes aquestes. Buah, mira que soc subnormal. M'he fet un puto... Ah, igual me'l puc fer des d'aquí, a baix. Hòstia, clar. Buah, però ja no em dóna temps, no? Vale. Aquí s'havia de fer alguna cosa amb això. No, estem al mateix lloc que abans. Doncs crec que procedirem a fer la pujada. Cuidado, no t'emportis la que no toca, que si no la cagues. Vale. Vale. Com sigui això el que s'ha de fer, col·lega. Vale, ara tenim això aquí. Molt bé. Aquest va aquí. No? Aquest va aquí. No? Aquest va aquí. Aquest no va aquí, aquest tampoc va aquí. Joder, ni que fos això el puto Minecraft, loco. Això va aquí, això va aquí. No? Això va aquí. No? Això va aquí. No? Això va aquí. No?
Más o menos. Oh, ¿valdrà o no valdrà? Per si de cas ens farem un caminat alternatiu, ja que tenim recursos. O almenys això sembla. És que no em fio un puto pèl. Confio gens de què pot ser això. Els va jugar? Va, ens la juguem. Nope. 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 Ah, sí. Aquí és. Vale, allà està. I aquí hi ha alguna cosa? No, he perdut el temps. Bien. I ja no em queda temps. No sé què fer, no sé com fer-ho. Oh, bueno, de moment aquí es queda, tio. Que porto ja una puta hora i mitja.